O sigui, jo tinc un bar abans de casa meva, estava tancat. La botiga que hi ha d'Espaqui estava tancada, estava tot el carrer tancat. Al carrer Salva Papa Saïd no hi ha res. Bueno, és un carrer que hi ha escoles i normalment hi ha molta moguda de gent. Eren 7:45 o així, no hi havia ningú. I sí, em va impactar molt, em va fer por. Vaig pensar, jolín, ara et surt algú i t'atraca, i ja no, era molt trist. Em va fer més que pot, em va fer pena, vaig quedar tot molt decebuda. Jo no volia això, d'un barri com aquest, que és tota alegria. Sí, sí. Des de casa no es veia ningú, tot buit, tot molt, molt, molt trist. Ni soroll de cotxes, ni autobusos, ni res, res. Jo... Sí, feia por. Bueno, a mi fa por. A més, jo no havia vist mai, mai a la vida he vist la plaça de la Catedral i la Via Laietana a les 3:30 de la tarda tan buida. Feia pena. Bueno, a mi em feia pena. Bueno, hay en calles que sí. Yo en mi calle pues salíamos a aplaudir a las 8, la gente, pues nos saludábamos, siempre hemos hablado más. Yo salía a tomar el sol por la mañana, cosa que ahora no salgo, pero por la mañana tomaba un ratito el sol. Y bueno, la verdad que nos hemos visto más los vecinos a veces pues así hablando por los balcones. Sí que ha habido en calles que han hecho bingos. Y tengo una amiga que en su calle hacían bingos y eran más alegres que nosotros. Y yo cada día, pues, con el móvil nos hacíamos videoconferencias, veía a mis nietos y aparte, pues, cuando salíamos a aplaudir desde mi casa, desde mi balcón y el suyo, nos podemos ver. Entonces, pues, nos decíamos hola y eso, y así, pues, nos veíamos por el balcón. Bueno, al migdia potser sí mirava les notícies, però necessitava desconnectar una mica de tanto... de tanta pandèmia i tant coronavirus, o com se digui, jo no necessitava alguna pel·lícula o alguna cosa que m'agradés, sí, sí. No és que sigui molt entusiasta de la tele, però sí que era la manera també de distreure, si no ja m'explicaràs. Així els dies. Vaig tenir dues visites de la meva filla i un del meu fill, dues vegades que he anat a comprar i una vegada al metge, en 4 mesos. No, en 3, perdó. Va ser una miqueta dur. Sí, va canviar molt, perquè clar, les meves filles ni una tenia escola, bueno, ho feia tot a casa. L'altra no tenia la universitat, les classes totes eren online, el meu marit la feina a casa, llavors jo era l'única que, diguéssim, marxava a fora a treballar. Treballava fora de casa, ells ho feien a dins. Però, bueno, en part et dic una cosa, sort que marxava, ho sento, perquè jo als 4, 24 hores seguides, jo no sé si hagués, jo no hagués aguantat. Terrassa, tiràvem molt de Terrassa, eh? No sé, era com una vàlvula d'escape, no? Sorties a la Terrassa a dinar, potser si feia bon temps, perquè clar, ens va enganxar fred també, i pluja, recordo molts dies de pluja. De fet, hem parlat amb veïns i veïnes que ni els coneixia. Dels balcons del carrer d'allà, ni els coneixia. Però bueno, ja quan sortíem a aplaudir a les 8 ens saludaven. Ei! La iaia, allà dalt teníem la iaia independentista d'allà dalt, després teníem la morena allà, vull dir... Bé, i et dic que m'ha agafat fins i tot amistat amb gent que fa anys que vius allà i no els havies vist mai. Que la gent estava tancant, havia molta por, no se sabia el que havia de passar, els preus del peix van baixar en picat, perquè ningú comprava, tenia molta por, els mercats estaven buits i no va haver manera que pugés el preu del peix, va baixar en picat el preu. Van tancar els restaurants, perquè no acudia la gent, van tancar moltes parades del mercat, després a poc es van anar recuperant, la gent... Els peixaters, en comptes de vendre a la botiga, es van dedicar a portar peix a les cases, fent bosses o fent paquets, i els portem a les cases particulars. O sigui, la gent s'ha hagut d'anar buscant la vida. O sigui, no és que estan tancades les botigues, estan tancats els restaurants que estaven tancats, va haver Xaval, una empresa del port,
que va contractar els cuiners per filetejar el peix, llavors amb el peix net, posat en caixes de pòrex, posat en bosses, fos, els anava repartint a domicilis particulars. Clar, així els va donar feina als seus empleats que anaven repartint pel restaurant, no va fer ERTO per sort, vale? I amb aquells cuiners que estaven a ERTO els va ajudar treballant una mica, puguem filetejar peix per les cases. I això els peixaters van fer el mateix. Van treballar tancats i després fer reparto, van treballar el doble. Jo venc peix al mercat de Santa Catalina i aquest temps de confinament, quan la gent no podia anar ni a dinar ni a sopar enlloc, doncs vam incrementar la venda 3 vegades més de lo normal. Vam potenciar molt el servei a domicili i bueno, les ventes es van disparar moltíssim. Teníem molta, molta, molta feina. Entonces una amiga leyó un mensaje que había, si alguien tenía máquina de coser, pues que si podíamos hacer mascarillas para ayudar a la gente del barrio. Y bueno, también aparte de esto, pues luego más adelante llamaron para ver si podíamos hacer batas, porque no tenían aquí en el CAP Barceloneta y en la residencia de ancianos de aquí de la Barceloneta. La ANC. Tinc una companya que em va dir, si saps cosir, pots fer mascareta. I dic, d'acord. He començat i m'he animat. De bates, 100, i de mascareta, uns 180 o així. Sí, les dues coses, perquè si no faig això, tancada a casa, què faig? No puc fer res més que això, i a més, satisfacció també, molta, de fer alguna cosa. Llavors demanaven persones que tinguessin màquina de cosir. Per elaborar, o sigui, per cosir mascaretes per a la gent del barri. Llavors, com que tinc la màquina, doncs em vaig oferir. El que no tinc és molt temps, però vaig intentar fer 50. I com que em van dir que era per l'associació de veïns del barri, per botiguers, pel mercat, llavors doncs, vaig pensar, doncs sí, ajudarem una miqueta i amb el que puguem. Nosaltres vam veure que teníem un problema. El 15 de març entrava l'estat d'alarma i el confinament i nosaltres teníem el dia 18 un repartiment d'aliments que havien d'atendre sí o sí. Els receptors d'aquest repartiment d'aliments són gent gran que habitualment van a l'Església Evangèlica, aquest és un projecte entre l'Església Evangèlica i nosaltres i l'Associació Barcelona Alerta, llavors aquesta gent va a l'església a recollir els aliments amb els seus carros de la compra. Clar, com estava el confinament, van saber que la gent gran no podia de cap manera sortir de casa. Llavors, tampoc teníem voluntaris, perquè a més, gran part dels nostres voluntaris també són gent gran, i per tant, teníem que atendre un repartiment d'aliments el dimecres següent, el dia 18, necessitaven un mínim de 20 voluntaris i teníem 2 o 3, i per tant van cridar a les entitats veïnals més implicades en el pla comunitari per dir-los tenim un problema molt greu, ajudeu-nos. I d'aquesta reunió que es va fer el darrer dia que es podien fer reunions al centre cívic, es va promoure la xarxa Barceloneta Solidària. Immediatament van fer cartells i van fer córrer la veu de que teníem aquesta necessitat de voluntaris i que era molt urgent, i la sorpresa és que el dilluns ja teníem com un grup de 30 o 40 persones que s'havien oferit com a voluntàries. Un cop passat, esperem que definitivament, no?, confinaments i estat d'alarma, que hem detectat que hi ha molta gent que abans no tenien necessitats econòmiques i ara les tenen. Per què? Perquè s'han quedat bàsicament en atur, en algun cas perquè estan en ERTO que encara no han cobrat, però sobretot és persones que tenien una feina i s'han quedat a l'atur. No? Llavors nosaltres estem detectant aquestes situacions i estem buscant una manera d'establir aquesta xarxa de solidaritat a tot el barri en la mesura de les nostres possibilitats.
Bueno, yo a lo primero estuve enferma, no para estar en un hospital, pero sí que estuve unos 12 días o así mal con todos los síntomas. No sé si fue o no fue, porque no han hecho la prueba, pero bueno, mi hijo me traía la comida, porque como yo estaba mal, pues él me traía la compra y yo no salí hasta mes y medio o dos meses. Es que no pots controlar-ho, tinc dos mariners que van en metro cada dia, que viuen a Sant Adrià, no viuen aquí al barri, clar, per molta mascareta que portin, agafen el transport públic, no sé, després tu no pots controlar amb qui estan, amb qui no estan, a bordo poden estar amb mascareta, fas el possible perquè no hi hagi contacte amb ningú, però i si l'agafa la meva dona? Clar, és que no ho sé, i si l'agafen els meus fills que van pel carrer? Així no pots controlar, és una cosa tan incontrolable que... I ara, clar, l'agafa un mariner, els altres que han estat a bord d'un vell no tenen, han pas fet la prova, però són asimptomàtics i resulta que confinen al barco. Hòstia, estem cagats. Sí, bueno, a mi personalment, a mi me tenien que fer una intervenció el 14 d'abril i l'han aplaçat. I encara estic esperant a veure què em diuen. I fa mesos, 3 mesos o 4 ja. I no és qualsevol cosa, que és un petit tumor que tinc. I tinc una mica de por per si avança o creix. Això m'ha afectat molt. I després tinc una germana que ha mort a Lleida de Covid. No he pogut anar a veure ni res. I és una miqueta trist. Oh, em vaig emocionar molt, també, perquè clar, jo el passeig marítim ja, o sigui, el tinc a prop de casa, i a vegades tinc temps que n'hi vaig, sobretot a l'hivern, però és igual, està allà, no? I com que tant de temps, va ser un mes i pico o dos mesos que m'està sense no apropar-me, quan vaig arribar i vaig mirar vaig posar la barana, em va agafar ganes de plorar, vaig pensar, jolín, és que, com si digués, et necessitava, m'entens? Necesitaba ver al mar. Y me emocionaba. La primera vez, a lo primero, enseguida que pudimos, primero con mis nietos y con la familia, una cena. Porque habíamos pasado pues, aniversarios de boda, cumpleaños de mis nietos sin poder celebrar. Y entonces, bueno, pues estuvimos en casa comiendo con todo abierto, como hacía calor, pues con todo abierto y bueno, y con la distancia tengo la casa que no es pequeña, entonces pudimos estar comiendo juntos y la verdad que fue muy reconfortante. Amb molta alegria. La primera vegada que vam poder prendre una coseta aquí al passeig, molta alegria. El que passa és que la gent és inconscient i anava molta gent sense mascareta i a mi em feia molta por, però que hi havia gent més gran que jo sense mascareta. I això no ho trobo gaire bé. Suposo perquè creien que no era res, que això passaria en 2 dies o 3, suposo. Però jo ja veia des del primer moment que això era molt, molt gros. Hem pogut acudir més. Ens hem vist la cara, la gent del barri, que feia temps que no ens vèiem, no sé. Que estaven tots amagats dintre la massa dels turistes. Les platges són per nosaltres ara. Els bars eren per als nosaltres, que costava molt trobar un bar, costa molt trobar un bar perquè vingui la gent del barri, que tot està ocupat pels turistes. És curiós, però hem pogut retornar allà on anàvem de petits. No sé si és bo o dolent, però suposo que pel que té el restaurant és dolent, però per nosaltres ha sigut, mira, una meravella.